El que pugui tatxar de demagog li has de dir que no ens segueixi, així és de clar. No, que per això té La Vanguardia i té la TV3 i la Uno i la Telecinco i tota aquesta porqueria. Així és de clar, m'entens? I el que no, això està molt clar. Jo me'n recordo, i t'ho he dit, que jo tinc fa 26 anys que tinc una web. 26 anys jo vaig ser dels primers que vaig tenir una web a l'estat espanyol. I també en un moment determinat, quan van sortir els blogs, doncs em van dir, per què no poses un blog? I llavors vaig dotar mig segon, segurament. Per què? Perquè jo escric, sobretot per escoltar-me a mi mateix, per contrastar les meves idees, però si hi ha gent que li interessa, doncs que en segueixi. No està mal, perquè hem passat 10 milions de visites i fa 4 dies que teníem 10 milions i ara en tenim quasi 10 milions 80.000, vull dir que uns 30.000 al mes cauen, el qual vol dir que hi ha molta gent al món que li interessen les coses que li interessen les coses que jo dic. Perquè si no li interessa que no en segueixi. És que això, el que no té sentit, a no ser que siguis, evidentment, un masoca, que és una categoria psicoanalítica interessant, i si ho ets i tu passes bé, passant-ho malament, ho trobo perfecte.